Sant Hilari Sacalm, província de Girona, comarca La Selva, població 5.703 habitants. Destacat: Sant Hilari de Sacalm, la vila de les 100 fonts, és coneguda arreu pel patrimoni hídric. Les seves aigües abasteixen algunes de les marques d'aigua mineral més prestigioses, atretes per les propietats medicinals dels seus dolls. Aquestes fonts són precisament la destinació de moltes de les nombroses rutes naturals que discorren pel terme, que en són un atractiu ineludible. Entre les seves coves secretes i muntanyes de granit s'amagava el famós bandoler Serrallonga, a qui la vila dedica anualment la festa Torna en Serrallonga, que vesteix de barroc i bandolerisme el terme cada setembre. També és rellevant el Via Crucis vivent, una tradició de més de 300 anys d'història que ha estat declarada d'interès turístic nacional. Imprescindible: visitar el Mas Serrallonga, visitar el Museu de les Guilleries, assistir al Via Crucis vivent, beure aigua a la Taverna de l'Aigua, anar al Castell de Vilavecchia, fer la ruta de les ermites. Festa Major, últim cap de setmana d'agost.